He vist un fantasma. Disposarem els participants en un rogle i per parelles hauran d'anar passant-se un missatge. El diàleg a fer circular per el rogle per parelles és el següent. He vist un fantasma. Un què? Un fantasma. I què t'ha dit? La primera vegada que fem circular el missatge haurà de ser de forma totalment neutra, sense expressar res més. La següent ja tindrem que fer-ho d'alguna forma divertida. Per exemple, plorant. He vist un fantasma. Un què? Un fantasma. I què t'ha dit?